I Formentera recupera el cant pagès redoblat gràcies a un grup de joves de l'illa. En els darrers anys, aquesta tradició estava quedant en mans dels més grans. Ara, a l'Escola de Música, els ensenyen els secrets d'aquest cant ancestral. El futur de la redoblada sembla ser que està garantit gràcies a ells. Aquest cant ancestral de la cultura de les Pitiuses poc a poc estava quedant en l'oblit i per recuperar-ho, qui millor que un expert com en Xumeu Joan? Coneix tots els secrets i les dificultats d'aquest peculiar cant pagès. Bueno, la dificultat està en saber lligar, diríem, al final d'un regló, en el redoblat aquest, que és un lleu, és un... És un tremolor dins el coll que és una miqueta mal de fer, a vegades. Però bé, això practicant funciona. Cal pràctica, però també paciència. Jo quan faig la redoblada, la veritat, no la faig gaire bé, perquè jo encara tampoc m'he canviat la veu. Clar, no la puc fer del tot bé. Tots tres han viscut la cultura tradicional de l'illa ben a prop. És per això que han volgut aprendre què és i com es canta una redoblada. De molt petit, el meu padrí i la meva família ha tocat el tambor i les castanyoles i jo, a part de perseguir la tradició, també m'agradava molt tocar. Tenia unes castanyoles de sevillana per casa i de petit les solia agafar molt, les solia agafar bastant sovint. I una vegada per Nadal em van regalar unes castanyoles normals i va ser quan vaig decidir apuntar-me. Sembla doncs que aquest cant torna a tenir de nou esperança de vida i per a finals d'aquest mes preparen un concert amb d'altres veïns de l'illa.